residència d'estudiants de règim intern. L'Alice, en una cadira, lligada de braços i cames, amb un passamuntanyes de llana negra que li cobreix la cara. Pots respirar? Espera. Per si de cas. Treu la llengua. Mou-la amunt i avall. Amunt. Avall. Amunt. Fes el xurro. Mia. Mira, això no em surt a mi, mira. Mia. Saps, només ho poden fer algunes persones, com la meitat o així. Diuen que és signe d'intel·ligència. O potser d'homosexualitat, d'alguna cosa, no me'n recordo. Però és que mira, per molt que ho intento... Mia! Perdona. He d'estar al joro, ja ho sé. Alice. Carinyo. Aquesta nit... és la nit. T'hem de... despertar. Despertar, està bé, m'agrada. És un eufemisme. Ja ho sé. Com anava dient... Alice. Carinyo. Bonica, petita. Boleta, gordi. Aquesta nit és la nit. Tornem a repassar-ho. Tens permís per parlar? No. Tens permís per queixar-te? No. Bona noia. Oi que és molt bona nena, Mia? Molt bona nena. A veure, m'agradaria que tot això fos al màxim de polit, impersonal, professional, etc. Però abans de començar el judici, voldria preguntar a la nostra... acusada, algunes preguntes obligades, que en aquest cas especial ella sí que pot respondre. Sí. Esteves per mi, Alice! Alice, en el poc temps que fa que sóc delegada, jo i la Mia, la teva estimada col·lega d'internat, hem advertit que sempre dus un petit penjoll posat. L'encerto si penso que és un símbol religiós. Un símbol de devota cristiandat. Una creu, per ser exactes. Sí? Sí. Les nostres sospites eren correctes, estimada col·lega, estimada delegada i d'altres coses. Delegada, eh? Me n'ascendí. No hi ha més candidates. Alice. Carinyo, bonica, petita, boleta, gordi. T'hem observat durant tota aquesta primera setmana i hem arribat a la conclusió que no et treus mai el mencionat símbol. Efectivament, ho hauríem de dir religiosament. Respon, sisplau. És suficient. Has vist que respost, Mia? Sí, senyor. Mia, has vist un parell o fins i tot un sol testicle en tot l'internet? No. Correcte. O sigui que res de senyor. T'has d'adreçar a mi com a estimada senyora delegada, sacerdotessa suprema, o si ho prefereixes encara més senzill, Déu. Perquè és necessari que t'ho recordi. Alice? Carinyo, bonica, petita boleta. Aquesta nit sóc el teu Déu. Per aquesta nit. O sigui que millor que et traguem això. Hòstia. Mala puta? Posa la dreta! Joder, com pesa! Puta foca! Vaca! Burra! De fora! Segons a la mesa! Quin fàstic! Què? Eh? Tens soneta? O ja estàs esgotada? És hora d'anar al llitet! Aguanta-la! És el que estic fent. Alice, para de fingir. Ho estàs posant difícil. I no voldràs posar-ho difícil ara, oi que no? Oi que no, Mia? Seria tan estúpida per fer veure que dorm? Puta sabosa de merda! A les noies que fan coses estranyes els hi passen coses estranyes! Alice! Coses estranyes! Alice! No voldràs que hi tornem demà des del principi, oi que no? Oi que no? Hòstia, Mia! Què li passa?
Està inconscient. Li he donat una mica de Valium. Que què? Que li he donat una mica de Valium. Ja ho he sentit. Bé. Perdó, suposo. Li has donat Valium. Li has donat un sedant de merda, l'has drogat. Com li has donat? Li has posat el te? Li has ficat pel cul? Mentre se'n passava el culebron de la tele? Li has dit que era una vitamina, un M&M, una pasta i èxtasi? Com li has donat, Mia? Bé, jo... Serà millor que es posi bé. Si no, ens caurà, corregeixo. Et caurà un puro. De fet, corregeixo. El puro em caurà a mi perquè sóc delegada i tu li has fet prendre a la nostra germaneta d'alberg una droga que necessita recepta. L'Alice és bàsicament responsabilitat meva. Merda! Merda, merda! Merda, merda! No em diguis merda, merda! La teva responsabilitat està lligada a una cadira i té pinta d'haver estat torturada. A mi em preocuparia més si jo fos tu. Saps perfectament que això és diferent. És iniciació, és tradició. Ni les veteranes ni les professores li donen importància. A ningú li preocupa. Pràcticament és permès, collons! A més, figura que és divertit! Bé, per nosaltres! Merda! Merda! Ai, calma, merda! Calma! No t'atreveixis a dir-me que em calmi! Ens hem fotut en un bombarder! Mira-la! Quantes? Què? Pastilles! Quantes pastilles? En mil·ligrams, calculo 40. Potser 50, eren pastilles de 10, o sigui que més o menys. M'estàs prenent el pèl. Digue'm que m'estàs prenent el pèl. Fins i tot jo sé que això són tones. Què? Està gorda? T'odio! T'odio absolutament! Mira-la! Està inconscient, collons! Ens caurà un puro! Li diran els meus pares! Merda! Te'n fots de mi? No. Tens els collons d'en fotre tant de mi? Que calma't, que es posarà bé! Només he pensat que ajudaria. Ah, com, Mia? Com has pensat que enverinar una tia de 13 anys ajudaria? Com? Em moro de ganes de saber-ho. No és verí. És un sedant mitjanet que atura el pànic. Que tranquil·litza, tu et posa realment desagradable quan... ja saps quan et motives. Jo volia que la iniciació anés com una seda. He pensat que s'estaria més quieteta i calladeta. Que li podries fer més coses. Hòstia, quin gest! Què he considerat per la teva banda, collons! Mira-la! Està inconscient! Que no està inconscient, només està superrelaxada. S'ha acabat. Ens caurà un bon puro. Ja no seré delegada, la meva nota mitja se n'anirà a la merda. Els meus pares em mataran, hòstia. Ai, perdona. Ha estat això de ser delegada. Vigila. Tens por, oi que sí? No, no en tinc, sóc realista. El déu d'aquesta nit tremolant amb el pijama posat. No tinc por. Tremoles. Això és massa, oi que sí? Només t'agrada la tortura neta i fàcil. Que et follin. En els teus somnis de grandesa humits. Gallineta. Ets una... Què? Una què? Merdosa. Oh, quina por. Hola! Oh, em sembla que em cagaré a sobre. Ets suau com un gatet, en realitat. Oi que sí? Que et donin pel cul! Com un culet de bebè. Que callis! Només fingeixes. Però en realitat tens el cor de sucre. Ets tan dolça. Ets una... Tan tendra. Ets una... Què? Sóc una què? Merda! Merdosa! Oh, que desagradable. Aguanta-la! Oh, que temible! Aguanta-la! Això encara no s'ha acabat. Sí, senyor. Dilluns al matí. Un pis a Londres. L'habitació del Henry. Neta, endreçada, juvenil. Fotos i dibuixos a la paret amb xinxetes. Alguns mig arrencats i estripats de la baralla de la nit passada. Les fotos estripades contrasten notablement amb l'ordre que hi ha a l'habitació. El Henry dorm als peus del llit, sobre el cobrellit. La Marta, amb camisa de dormir, dorm dintre del llit. La Marta es desperta. Gruny. I s'incorpora.
Nino. Que bo que ets. Perdona. Perdona, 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 perdona. Estàs tan guapo. Com un soldadet rus. Soldadet bon noi, perdona, perdona, mi seré bona. T'ho prometo. Mai més. Henry? Podem oblidar-ho? Sisplau, t'ho compensaré. Això ha estat un sí? Ressaca. Eh? Tens ressaca. No, estic bé. He pensat que podríem esmorzar. No tinc gana. Puc fer-te unes salxitxes? No. Uns ous ferrats? No. Una mica de bacon, el no, que vulguis. No, sorpresa, sorpresa, no hi ha res a casa. Puc sortir a buscar-ne. Tu saps on és el súper? Podries esmorzar al llit? Que no tinc gana. Segur que no et trobes bé. Que sí. Et sents culpable. Ui, sisplau, gent. T'he demanat perdó. De veritat, de debò, no tornarà a passar, t'ho prometo. I què puc fer per demostrar-t'ho? Ja veuràs, ho faré. Pot ser que em costi una mica de temps, però ho faré. Oh, tinguem un dia fantàstic tots dos junts. Eh? Podríem fer qualsevol cosa que ens vingui de gust. Para de tocar-me així! És pervers! No recordes gaire cosa, no? Jo? Trobo que és totalment injust. Sempre que passa això, jo em desperto recordant-ho. Recordant tot el que vas dir i tu et lleves estranya i optimista. Oh, sisplau. No pots demanar-me perdó de debò. No si no ho recordes del tot. No et posis desagradable amb mi, t'ho prego! No ho facis, Henry! Intento arreglar-ho, no ho faré més! Podem netejar el pis junts! Oh, tant de bo pogués! Tirar enrere, em sembla que... Em sembla que no ho entens. Quan siguis més gran ho entendràs, no? No siguis cruel, t'ho demano, per favor, no? Has de prendre cafè. Ja saps que no t'ajuda. Sé que ho vas incitar tu. No sé si podries evitar-ho, però sé que ho vas fer. És la Cruella de Vil. Sóc jo qui hauria de patir un atac de pànic. Eh? Què faries? Què faries si fos així? Digues. Eh? Perdona. Potser ha estat cruel, això. Mami. Mami. Ah, d'acord, perdona, Marta.
Ets la meva mami. Em duràs a casa. Et promet-m'ho de debò. Va, proveu de debò, d'acord? Va, aleshores, em sap greu. Ja et sap greu, estem empatats. Però aquesta vegada és l'última vegada, eh? No, sé que sempre ho dic, però ara ho dic de debò. Jo també. Passem el dia al llit, fent mandra. Per variar. La teva habitació és més acollidora. Tens llum? El Henry dibuixa. La Marta llegeix. Mira, si és a través d'una finestra, la perspectiva serà diferent, veus? Hi ha més d'un gradient i has de pensar en el vidre de la finestra. Són dissenys per vidres de colors? No n'estic segur. Mira, si ho són i la finestra està dividida en parts petites, pots fraccionar. Mira, la vista de la finestra de manera diferent. Mira. Veus què vull dir? Ah, penso que sí. Una espècie de... Més així, no? Saps el que fas. Aquest llibre és molt bo. Oh, la Maria Antonieta coneixia els seus drets. La van executar? Jo preferiria tenir una vida curta, plena de luxúria i decadència, que una vida llarga i avorrida. No em sorprèn. Mira, si ja fos ella i tu fossis el meu petit príncep, hauries tingut una flota de cavalls blancs i tot un exèrcit de precioses concubines. No et queixaries gens. Tot i que hauries durat només fins a... La... Oh, 10 anys, més o menys. A la merda, les concubines, sí. Doncs. No facis cas, probablement és la Sònia. Li has pagat? Que si li has pagat, dic. Ah, hòstia, Marta, li has pagat o no? Que sí, collons, passa. Ja se n'aniran. Hi ha calés a casa? Ah, és la Mia. És ella que és a fora, gràcies a Déu. Pensava que ens les havíem de tenir amb el catxes del nòvio de la Sònia. La Mia? Sí, la Mia. Per què? Hauria de ser classe, per què? No ho sé. Vaig obrir? Per què? És aquí, per què? No ho sé. Merda! Sisplau, no, eh? És massa d'hora, per això. No pot estar aquí. Para! La deixo entrar, eh? Va, no em miris amb aquesta... amb aquesta cara. Ja sé que no us enteneu gens, però va, sisplau, sigues amable amb ella. I si no pots ser amable, no siguis res, simplement, d'acord? D'acord. És que només que... Què? Sempre interrompent. És la teva filla. Actua en conseqüència. No li agrado. Té 15 anys. Limita't a ser agradable. Em mira malament. Hòstia, Marta, la puc deixar entrar o no? Que no es quedi. Per favor, no muntis una escena. Hola. Hola. Com estàs? He tingut moments millors. Oh. He passat un dia horrorós. Ja saps, un dia d'aquests que tot et surt al revés. La màquina per validar tiquets no va. El tren es queda aturat a la via durant mitja hora. I a tot de nens plorant. Tot juntet avui. Hauria d'haver arribat aquí més d'hora. Bé, hauria arribat, ja saps què vull dir. És una bossa grossa. No et preocupis, no em quedaré gaire. No tenim suficient... espai, ja ho sé. És dilluns, no hauries de ser classe. Què hi fas a Londres? T'han deixat passar el dia fora? Mia. Només he vingut a buscar les claus. Què? Les claus de Docklands, les del pis del pare. Me les dones? Què passa? Ella ho sap. Tu ho saps? Van trucar. Allà a la nit van parlar amb tu. No me'n recordo. El telèfon... Era... Trucaven de l'internat? Sí. I ella... Vas penjar, oi? Hòstia puta. No me'n recordo. Estaves borratxa. Penso que ho van notar. Van trucar al pare. Van trucar al pare a Hong Kong. Ve cap aquí en avió.
Excel·lent. El papi ve volant per fer-se encàrrec. Fins aquí hem arribat, collons, em teniu fins als nassos. Ve cap aquí per parlar amb la directora. Què? Fiora aquest vespre. Has parlat amb ell? Breument. I com està el nostre adorable pater famílies? Què diu? Monosíl·labs. T'he de tornar les teves pastilles. Les vas agafar aquí? Em sap greu. I la merda, no me'n sap a cagar. M'ha sabut greu tota la nit. Ja n'hi ha prou de saber-me'n greu. Vas agafar les meves pastilles? Sí. Però si jo les necessito! Me les va donar el meu metge! No ho sé, mama. Marta, no importa. Però no siguis descarada! No volia dir això. Volia dir que no importa quin és el teu nom, que no importa com t'hagi de dir. Em no importa... Volia... Aquests pijames són ridículs. Es vas robar? Deixa-ho estar, Marta. Què hauria passat si les hagués necessitat, eh? Me les vas robar a propòsit! En tens més? No és com si no en tinguessis més? Però com ho saps, això, senyoreta? No és que amaguis la teva col·lecció de receptes. Veus? Sempre és grollera amb mi, em roben! Vinga, prou! Totes dues! Sempre interrompent. El pare ve cap aquí. Dóna'm les claus i prou, Henry. Per què? Per què ve? Si us plau, dóna'm-les i prou. Què està passant? Aquest és bo, saps? Penso que estàs millorant. O estàs malalta o tens problemes, eh? I no sembles malalta. Em sembla que he vist un dels teus grafitis al costat de l'estació. N'has fet una allà al costat del mur de l'aparcament. Tens un problema, oi? Has fet alguna cosa? No sembles malalta. Està de puta mare el grafiti, tio. Mia. Tant de bo un dia em pintessis. Per què van trucar? Dóna'm les claus i ja està. No, fins que no m'ho expliquis. Molt bé, les trobaré jo. Mia, deixa-ho anar. Tu no. Mia. No. Mia! No voldràs saber-ho. M'ho odiaràs. Jo no podria odiar-te mai. Què és el que em faran? Qui? La vida, estúpid, m'expulsarà. Gent, sé que ho farà i el papa. Mia, no m'importa, no t'odiaré. T'ho prometo que no, t'ho prometo, va, explica-m'ho. Mirda. Sigui el que sigui. Hagis fet el que hagis fet, et faré costat, et recolzaré. Ei, t'ho prometo. M'ho promets de veritat? Sí, ho prometo. Va, què ha estat? Les pastilles, has provat de vendre les pastilles a l'internat o alguna cosa? Vendre-les? No vaig ni pensar això. Tot i que n'hauria tret una fortuna, totes són riques. Les podria haver venut al voltant d'època d'exàmens, quan van totes estressades. No té gràcia. No era la meva intenció ser graciosa. Va, explica'm. Ha estat una cosa que va començar com a diversió i ha acabat sent greu. Sí, ha de ser greu si el pare té la intenció que li veiem la cara. No les has vendre, doncs. Te l'has d'estendre, què? Jo vaig... Què? Li vaig donar una noia més jove. Bé, d'acord, a quina edat? 13. Mia! Has dit que no t'enfadaries. Sí, d'acord, perdona, i ja està, i això és tot? Més o menys. Què vols dir, més o menys? Que diguéssim que li vaig donar massa. Quantes? 40 mil·ligrams. Estàs de broma? Ni la Marta podria aguantar-ho, això, hòstia puta! No me'n vaig adonar. No, tu saps les dosis. Això és una passada, Mia. No, ets tu qui sap la dosi, jo... No, i és clar que la saps, li has donat a la Marta diverses vegades. No, sempre ho fas tu, a mi no em vol mai. Què va passar? Després que li donessis a la nena, què li va passar a ella? Que es va com a dormir. Es va desmaiar? No. Hi va haver un moment que es va despertar. En realitat només estava sedada, anava més lenta, estava més callada. Et va acusar? No exactament, diguem que ens vam acusar nosaltres mateixos. Nosaltres? Joder, era obvi. El que havíem fet, a més no podíem mentir, li van trobar l'anàlisi de sang. Què? És a l'hospital. Estàs de broma. Us hem donat el dia lliure i estàs de broma, no? Tant de bo. Hòstia, Mia. Hòstia, merda. Ho sento. I ell no... ve? Ell ve? Segur? Segur. Hòstia, Mia, però com has pogut? Pare. Per què l'han de fotre ell en això? Per què no em van trucar a mi? Jo podria haver-hi anat, em coneixen, sempre t'hi acompanyo. Ja t'ho he dit, van trucar. M'hi hauria d'haver posat jo. Merda, per què no em van trucar al mòbil? Li vaig donar el número del mòbil a la teva tutora per emergències, per què no em van trucar? Després de parlar amb la Marta van decidir que estaven preocupats per la meva situació familiar. Devia anar molt borratxa. La cara que feien no tenia preu, vés a saber què els va dir. Van haver de trucar al papa, tu acabes de fer els 18, Henry, no ets prou gran. Estava fatal, ahir a la nit, cabrejada amb tot, amb tothom. Bé, aquesta vegada s'ha cobert de glòria. Qui s'ocupa de tu durant les vacances, Mia? Que de quan està la teva mare així, Mia?
Des de quan tens accés a les drogues de la teva mare, mia, bla, bla, bla. I tu què has dit? La veritat, que gairebé no visc aquí. Que més que res vaig pagant per cases d'amics o a Docklands. Quin marron. Ja ho sé. I això havia de passar ara, eh? Ella està millorant. Fixa't com ha marxat abans de posar-se desagradable. Està aprenent a autocontrolar-se una mica. Continua somiant, Henry. Això ja ho he sentit abans. Dóna'm les claus i prou. Henry! Què? M'he deixat la tovallola! Aviam, nosaltres, a mi, abans has dit nosaltres. Qui sou vosaltres, eh? Qui més té a veure amb tot això? Una altra noia, Lizzie. Més gran. Un curs per sobre. A quin hospital l'han dut? L'han traslladat a un de Londres aquest matí, al Portland. No, hi has d'anar. Anar-hi? Sí, anar-hi i trobar la nena. Parlar amb ella. Disculpar-te, convèncer-la perquè digui que tot ho va fer Lizzie, eh? Que Lizzie et va obligar a fer-ho. I això per què? Perquè així el pare no s'hi haurà de ficar gaire. De tota manera, ell ja sap que la mama és addicta a les pastilles. Si pensa que tu no en tens tanta culpa... Sí, clar, perquè jo sóc clarament un xaiet innocent. I si a l'internat pensen que no va ser tan culpa teva, ell només deixarà una mica de pasta i fotrà el camp. No vull que vingui aquí. No funcionarà. Potser sí. Va, ho has de fer, ho has d'intentar. No, ell no pot venir aquí. Vine a mi. No, saps que no puc. Per què? Si estic aquí, ella no veurà avui. Se sent massa culpable. Si us plau, vull anar abans que ella torni. Aquest lloc em fa esgarrifar. Ei. Ho sento, però ja saps que vull dir, abans era acollidor, hauria de ser-ho, però és... ara és tan sòrdid. Ei, ei. Anirà bé. Torna directament aquí després, va? M'has promès, Henry. D'acord. Espera, he de pillar el meu mòbil. Les claus de Docklands. Són allà. Vinga! El meu mòbil? A la merda el mòbil! Sigues lliure per un dia! Ens ho podem passar bé. Hospital al matí. I a la tarda anem a Millennium Wheel. I què passa si la mama té... El puto nen de la mama. No, t'ho estic dient seriosament. Marica! Ah, d'acord. Aquell mateix dia, una mica més tard, una habitació d'hospital privat. L'Alice és al llit, amb el cap parcialment embenat i connectada a un gota a gota. Està sedada. Inconscient. Adormida. Digues alguna cosa. Alguna cosa, si us plau. Té mal aspecte, oi? Hòstia mia. Només està connectada, això és bo? Fa por. Saps què? Fas por. Para. Que pari què? Però què vols que digui? Que està bé? Podries haver-m'ho dit, haver-me preparat, hòstia! Què t'havia fet aquesta nena? No és tan... Què? No tan què? Senzill. No, sí que és tan senzill, collons. Un no va pel món fent això a la gent, no es pot fer això. No ho entenc. No, tens raó, no ho entenc. Allà, en el context, el que va passar, el que estàvem fent semblava correcte. Semblava perfectament normal, està permès fins i tot. Correcte? Això et sembla correcte? Allà és diferent. Diferents normes, diferents graus de poder. És un desastre. A l'internat a la nit, quan les professores són al llit, el poder canvia. L'edat et dona un rang, un estatus. I la gent està avorrida. No ho pots justificar, això, Mia. Res no ho pots justificar. Aquell lloc és diferent. Tenim normes diferents. Aquestes coses passen. Semblen normals, fins i tot estan permeses. Allà, a l'internat, amb Lizzie lligant a l'Alice, només podia veure unes peces molt petites. No podia veure tot el puto puzzle. Em fas por. Prova de disculpar-me.
Si ens veuen, què? Ha estat idea teva. No, no sabia que era tan greu. O sigui, mira, si ho hagués sabut... Alice! Va, marxem, tu. Relaxa't, els seus pares no saben com som. Ara probablement sí. La van acompanyar a l'internat molt aviat, al començament de trimestre. O sigui que no ens hem vist mai. Bé, jo sí que he vist fotos d'ells al costat del llit de l'Alice. Semblaven guais. Em sembla que hauríem de marxar. Ha estat idea teva. Perquè em pensava que estaria ben acotxadeta al llit. Potser una mica marejada, no? No amb aquest aspecte de ferida de guerra, hòstia, tia. El nostre pla? Ha passat a millor vida. Anem. Joder. Has vist la vida d'aquest morat? És enorme. Va, sisplau, anem. Això m'està posant els nervis. A més, es pot despertar. Em pensava que volies que es despertés. Però quantes vegades ho he de dir? Que això és diferent del que em pensava, joder, completament diferent, hòstia! Mira, si es desperta i et veu aquí abocada sobre d'ella, probablement s'espantarà, cridarà. Jo ho faria. A la merda el pla, va, anem. Carinyo. Hòstia, Alice. Fas molt mala cara. Bonica? Petita? Ets tu, m'has espantat! I ara ho aquí, tots dos? Sí, boleta. No m'ha fet puta gràcia, cabrona. M'he pensat que eren els seus pares. No està malament, eh? Deuen ser d'una mútua. Xxt, que podries despertar-la. Relaxa't. Està inconscient. O ho fa veure. Alice! Carinyo! Oi, bonica! Petita! Boleta! Garra! Per què ets aquí, eh? Per disculpar-te. Perdona'm. I passigo un mugró. A veure si es desperta. Ja us ho deia. Noies. Em dic Izzy. Ja, ja ho sé. I tu ets el Henry, oi? La Mia parla molt de tu. Tinc entès que ets artista. Les has portat tu, les flors? La Mia em va dir que vas deixar els estudis per ser pintor. Trobo que és tan guai, saps? A mi també m'agrada pintar. I aquesta targeta? He fet aquesta targeta. Per què tanta molèstia? La meva mare ha pensat que seria apropiat oferir la meva més profunda compassió. A més, mal no li farà. Fot mala pinta, oi? No recordava que estigués tan malament. Em sembla que oblides el que li vam fer els últims 20 minuts. A més, els blaus triguen a sortir a canviar de color. No has tingut mai un ull morat? Un cop de pilota no gaire fora de cara. Les entomes com el cul, no? Sí, suposo que l'Alice també les entomava com el cul, no? Doncs mira, ella... Tot com el cul. Sí. Les veritats fan mal. Qui li va fer aquest? Qui preferiries? Tu. Doncs vaig ser jo. I com és que tu també ets aquí? Em fa costat. Que dolç. Hauríem de marxar ja, Mia. Bona idea. Anem a prendre alguna cosa. No voldrà els teus pares que tornin? Ah, cagar, el marró que tinc a sobre és tan gros que ja no ve d'aquí. Què més pot fer, tornar a cridar? Em penso que la meva mare ja s'ha quedat sense oxigen. Home, marxem, marxem. Va, sí, anem a un pub o anem a algun lloc. Què són aquestes cares? Hauríem d'estar celebrant-ho, no està tan malament com ens pensàvem. Com pensaves tu? No és morta, no és a punt de morir, o sigui que podem estar tranquils. Anem a brindar per la petita Alice, la boleta resistent! Va! Vinga. Li agrades? Em fa por. L'Ali s'ha mogut i comença a plorar.
Dimarts al matí. Pis de la Marta. Habitació del Henry. Hi ha un cendrer ple a vessar als peus del llit. Sembla que la Marta ha passat allí tota la nit. El Henry arriba a casa. Henry? I va directament cap a la dutxa. Henry? Henry? Marta! On és la roba neta? Les meves camises les vaig rentar, les vaig estendre... No hi són! On és tota la meva roba? On són les camises? Va, hòstia, mama, on són? Va, dona'm alguna cosa per posar-me. Bé, si no em vols dir on tinc la roba, trobaré alguna cosa temporal, eh? Va, no em miris així. Per què no? Ja saps per què. On és la meva roba? Ah, molt bé, doncs em posaré això. Vas ben xop. Aquestes esgarrapades? Tens els cabells mullats? Podries haver entrat amb el que duies posat. Estava brut. Tu ets brut. Què és això que tens al coll? On és la meva roba, mama? On era el meu fill? Molta gràcia. Favor, per favor. T'ho diré si tu m'ho dius. On eres? Fora. Amb qui? Amb uns amics. Tu no tens amics. No ho saps tot sobre mi, eh? Ah, sobre tu sí. No tens cap amic. Mai n'has tingut cap. Era el pis de... Ei, vaig perdre l'últim bus. On està la meva roba? D'aquí? D'aquí què? El pis d'aquí? D'algú que conec fa temps. Què es diu? Va, no és assumpte teu. Escolta, no siguis impertinent. Sóc la teva mare, no un dels teus col·legues. Com es diu? Ian. Un tio? Sí, un tio. Has passat la nit amb un tio? Amb dos tios. Ai, el meu pare, Déu meu! Oh, no religiosos que són! No, si no m'importa gens. Només vull que no hi hagi secrets entre nosaltres. Ai, nen preciós, soldadet rus! M'ho has d'explicar tot. Bé, no, els detalls no cal, eh? Però podem xafardejar una mica. Tan dolç, tan tendre, tan estranyament diferent a cap altre. Però els temps canvien. Hòstia puta! Què? Però... Hòstia puta! Ets... Què? Ets una mala puta! Què és això? Què? No tinc importància. Ets una mala puta. Te'n compraré més. No. És que vaig tenir un mal moment ahir a la nit. Estava enfadada amb tu. Vas desaparèixer. Mala... Vas desaparèixer mala... i no... Perdona, perdona. Perdona. Perdona, perdona. Sisplau. Ara ja està bé. Veus? Va. Ja sé on ets, o sigui que tot va bé. Ara sé què ets, o sigui que tot va bé. Jo no sé, sense secrets, no puc suportar-ho, sisplau. Què sóc, Marta? Amb els homes, t'agraden els homes. Això t'encantaria, oi que sí? Jo t'estimo, siguis el que siguis. Estava amb una noia.
He dormit amb una noia! Això és el que he fet! Ahir a la nit no vaig venir aquí perquè estava amb una dona! I és on havia d'estar, amb ella, no aquí, no! Podria haver vingut a casa, però no ho vaig fer, no? Ho has sentit? Això és el que sóc, simplement bastant normal. Això canvia les coses, oi? No, no t'agrada tant, això, però recorda. M'estimes. Sigui el que sigui. A tu. El què? El meu petit, treu-te'l de l'estiu! No, no, no! Cus-me una camisa i uns pantalons i me'l trauré. Torna a refer la meva roba i me'l trauré. Comporta't com un ésser humà mínimament atractiu i me'l trauré. Ha estat... Què? Ha estat la teva primera vegada? Sí. Havia de passar. Anava a passar. Només pensava que... no t'agradaven les dones. Pensaves que m'agradaven els homes? No, si no ho sé, ets un artista, ets un fill atent, perfecte, ets guapo, tenia sentit. Està clar que no em coneixes tan bé després de tot. És que és un xoc. Que sigui hetero. Per Déu, vius el món al revés, Marta. Mira, no he estat per fer-te mal. Havia de fer alguna cosa per mi, no ho veus? Ja no ets meu. Ets d'ella. No, sempre sóc teu. Però sóc meu, també. Et va fer mal, a l'esquena? No hauries d'haver vist. No, faig broma. Per què no vas trucar? Vaig tenir pànic! Estava ocupat, fent coses. Fent coses que hauria de fer. No em facis sentir com... com si estigués malament. Sóc el teu nen, no? Rus. Sí, ho sé, el teu soldadet rus, el que sigui, però... deixa'm anar una mica, si us plau. Això és de bojos. Ara ja vas net? M'he dutxat. No fas olor, ja saps. Persona, no, no, mama. Va, vine aquí. Vull veure... Què fas? Déu, per què? Vull veure el teu cos. Vull veure si estàs diferent, si et trobo diferent, si et noto diferent. Va, sisplau, necessito... Deixa'm, que no! Fa mal? No. És bonica. Sí. La tornaràs a veure? Potser. Ah! Quan la vegis li pots ensenyar. Dimarts al matí, una estona més tard. Pis del Hugh, a Canary Wharf. Minimalista i impersonal. El pis d'un home de negocis, solter. És el cau per les seves rares i cada cop menys freqüents visites a Londres. Un finestral gran, pel qual entra molta llum. Hi ha evidències d'una petita festa en borratxera. Un iPod connectat als altaveus, una ampolla de vodka buida, llaunes de cervesa, un cendrer ple a vessar... Ah, i també un atac enorme a la catifa. Fill de puta! Izzy, Henry! Tios, aixequeu-vos, el papa acaba de trucar! Ja t'ha errat! Izzy! Vinga! Te n'has d'anar! Estesta, te n'has d'anar! Ah! Henry! Para de cridar! Fa mal el cap. Henry, vinga! No és aquí. Què? Ha marxat. D'hora. Per anar on? Jo què sé, a comprar llet o el que sigui. Estesta, Izzy, te n'has d'anar ara! Vaig despullada, llibertina maniciosa! Para de cridar! Aixeca't. Què? Tu també em vols una miqueta de mi? Ex. El teu germà li ha encantat. Això és tan fastigós, no ho vull saber. Penso que tenim una connexió, saps? Una connexió especial. És com que ens entenem l'un a l'altre.
Mentalment, espiritualment, físicament... Em fas fàstic mentalment, espiritualment? Agafa les teves calces! Me les va arrencar, tia, com un animal. És diví. És tan... masculí. Masculí. Sí, tan autoritari. Com he dit, penso que tenim una connexió. Me'n vaig adonar tan bon punt ens vam veure. Era... com explicar-ho? Itzi, mou el cul i ajuda'm. El meu pare estarà aquí en una hora. És d'ell. Escolta. Per la meva estimada gateta. Va. Ens hem posat noms. No puc deixar de pensar en tu. La nostra apassionada nit d'aparellament... Aparellament? Què passa? És de la vella escola. Escolta, la nostra apassionada nit d'aparellament m'ha tornat boig i desitjo amb luxúria... Pare, no t'ha escrit això! Amb luxúria el teu cos tan dúctil. Dúctil? Dúctil, eh? Oh, sabia que el ioga valia la pena! La teva pell de vellut... Pare, pare, no t'ha escrit això, deixa'm veure! Què? Tu no agrada cos meu vellut? Tu no voler penetrar? Fastigosa, ho esborraré! On ets, carinyo? Estem molt preocupats. Si us plau, truca a casa. Aixeca't, penosa i bruta amiga, has de marxar! Tu no voler cos meu dúctil? Per què? Hola! El papa ha trucat. Ja t'ha anat bé cap aquí. Bé, vaig a dutxar-me. Henry? Quanta estona trigaran a arribar? No ho sé, una hora, potser. Vaig a dutxar-me. Carinyo. No tens temps, Itzi, te n'has d'anar. No vols venir amb mi, bonic? Eh? No, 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 gràcies, he de parlar amb la Mia. No saps el que et perds. Deu ser tot un semental, Gen. Està totalment penjada. Vols venir a la dutxa amb mi? Hi has anat, no? Estúpid. Ei, Henry. S'ha... pirat. Ha marxat. No. No, ella, la mama. La que realment és, ja no és ella. S'ha pirat. Què estàs dient? L'ha consumit, això. Això l'ha consumit com si hagués entrat... com si li hagués entrat un àlien. No és ella. Aquella dona no és ella. Què ha dit? És que no sé què fer. No sé què fer. Escolta, el papa està venint. Izzy, t'ha anat d'anar! M'he posat el teu jersei. Espero que no t'importi. Ara mateix, Izzy! És el que he trobat. Henry, pensava que si després estàs lliure... El meu pare ve cap aquí. Ara, en cotxe, està arribant. Quina part no entens? Has de marxar, ara! Està bé, no és de per què posar-te així. No trobo els sostens. Vés-te'n! No cal que gastis aquest mal humor. Respecta els teus grans... I tu respecta els teus! Fot el camp. No crec que vulgui cap més cita amb tu. Has estat dur, Catxes? Henry, mira, hagi dit el que hagi dit, ara no importa. El pare ve cap aquí, vol que l'esperem aquí. Ha dit que ja ha donat moltes voltes, diu que ho solucionarà. El papa vos ve perquè es resolt per resoldre aquest merder. L'internat, tot. Tenia aquella veu decidida, saps? Ho ha dit. I saps què? Me'l crec. Ell és diferent, Henry, vol ajudar. Que amable per part seva. Pare, dóna-li una oportunitat. Ja la va tenir. Et vas parar en aquells restaurants, tots aquells dinars. No hi vas anar mai, ell volia que hi anessis, ho va intentar, Henry. Ara et poses de la seva banda? Jo hi era. Té un pla. Té un pla? Una estratègia. Una estratègia. Tot s'acabarà, no ho veus? Tan aviat com arribi, es farà càrrec de tot, o sigui que no t'has de preocupar. No, no m'he de preocupar. Ha dit, mira... Li he explicat coses, Henry.
No tot, però jo ho faré, li explicaré aquesta nit. No pots fer-ho, això. Tu ho vas intentar. Ho vas intentar de debò i sempre t'estimaré per això. Però ella és pitjor, tu no pots manegar-ho. Mira com estàs. 5 anys. Que s'acaba. A tu t'és molt fàcil dir-ho. Tu no vas fer res. No vas fer mai res per ella. Això no és just. Que no és just? Que no és just? No vulguis saber el significat d'injust. Henry, sisplau. Injust és tots els altres dies pensant que potser, només, només potser, eh? Estàs arribant a algun lloc. Que tot plegat val la pena. Henry, no, per... Això ha estat la meva vida. Ella ha estat la meva vida. Ho sé, i és per això que... Però tu no saps res! Cap de vosaltres sap res! Cap de vosaltres ha fet una puta merda! Si tu marxessis, Henry, tot es posaria a lloc. D'una manera o d'una altra. I què vols dir, exactament? Ella tocaria a fons. O es posaria millor. I deixa'm endevinar què preferiries. Tu vas escollir quedar-t'hi, Henry. Jo vaig escollir marxar. No és culpa meva que ella estigui pitjor. Ai, suposo que és meva. Potser. Mai et perdonaré que hagis dit això. Henry, hòstia, perdona. És només que ja us he vist prou junts, saps? Ella tenia raó sobre tu. Ets una petita merda. On vas? Estàs boig. No. No, tu estàs boja si penses que a ell realment li importa. Només li importa tenir la consciència tranquil·la. Farà que la tanquin, això és el que es proposa. No, no, no puc permetre que passi, no puc. Tot això no haurà estat en va, eh? No pot haver estat en va! Henry. Mitja tarda, el mateix dimarts. Pis de la Marta. Habitació del Henry. La Marta ha begut unes quantes copes. Té el telèfon i l'agenda de telèfons al costat. Juga amb l'auricular, despenjant-lo, tornant-lo a penjar. Marca un número, escolta i penja amb fúria. Consulta l'agenda. Escull un altre número, marca, espera, no contesten. Torna a penjar amb fúria. Mira l'infinit. Marca de nou el servei horari. El tercer avís. L'hora oficial no, serà... No, ja era hora, collons. Quina veu més maca. El tercer avís, l'hora oficial serà... Quan antes dic, tac, tic, tac. Ai, tens una veu tremendament adorable, ho saps? Vaig ser educada a les millors escoles. Jugava a rugby tot l'hivern i em van ensenyar a menjar amb cullera de plata. Oh, Déu meu! És la veu més tremendament... Oh, adorable, que he sentit mai. Oh, estic més aviat gelosa. Vaig rebre classes de pronunciació. Només cal que paguis la matrícula. Ara ja n'existeix. No vaig poder aconseguir una feina a la BBC. Vaig haver de convertir-me en un puto rellotge que parla. És mental, que terrible. Que avorrit. Sí, jo també estic buscant feina. Ai, doncs aquí no hi ha opció, carinyo. Penso quedar-m'hi. Ja t'entenc. Adéu, gràcies pel teu temps. Sònia! Avui no, dona de fer feines! No vaig dir que avui no! Estic enfeinada! Neteja! A fons de primavera. No et necessito, vés-te'n! Em pago a mi mateixa 7 lliures l'hora per netejar la meva pròpia merda. Em pensava que t'ho havia dit per telèfon. Ja no hi haurà més neteja. Em serveixo jo mateixa força bé. De fet, tinc una feina. Una feina fantàstica. Part d'aquest paquet inclou neteja, assegurança de vida, clínica dental i el meu propi estimulant de putetes, un consolador personal. Oh. Hòstia, Sònia, t'ho he de dir de cara, fot el camp! Fot el camp. Tens una feina? Sí. Quina? Ah,
De... És de... l'administració de temps. Ah, sí? Començo dilluns. Perdona. Qui ets? El teu fill. En Henry. Oh, és curiós. Jo tenia un fill que es deia Harry, de fet. Bé, però s'ha mort. S'ha mort fa unes hores. Estic una mica disgustada, o sigui que si ets tan amable de... Henry. Un fill que es diu Henry. Oh, sisplau, marxa! I deixa'm amb el meu dolor. Vens en mal moment. Estava a punt de fer una petita cerimònia, una petita cerimònia. Anava a cremar la seva roba, saps? Per d'alguna manera enviar-li cap allà dalt amb ell. Li agradava tant la seva roba. No m'agradaria que fos allà dalt sense tenir-la amb ell. Em sents? Harry! Carinyo! Estimava molt la seva pobra mare. Tu t'estimes, la teva pobra mare? L'estimo. Eh? Molt? Jo i el Harry estàvem molt units, però no ens tenim l'un a l'altre per molt temps, mares i fills. Un de vosaltres sempre mor abans que l'altre. Ho sento, Harry. Ja ho veus? No us teniu l'un a l'altre per molt temps, o sigui que em vaig dir aprofita-ho al màxim. És per això que jo i el Harry estàvem per aprofitar-ho al màxim. Ja. Ja va? Sí. Em sembla que no ho entens. Has vingut en bon moment. Anava a fer una petita cerimònia. La qüestió és que no trobo la roba per gravar-la. Em començo a preguntar si... si fins i tot m'ha inventat el pobre Harry. Mira, l'única cosa que he trobat és aquesta. Devia ser petit. Sí que ho era, sí, mira, pobret. Té la seva camisa. T'he portat unes flors. Eh? Per la pèrdua. Jove. Henry. Jove! No, Henry, em dic Henry. No, vinga, vinga, sisplau, el papa ja aterrat. Vol veure't, eh? Vol veure'ns, veure com estem. Ajuda'm a arreglar una mica aquest pis. Oh, va, jove, jove. El nostre servei. Queda't així, d'estar en aquesta posició. Oi, t'han dit mai que sembles... Que un soldadet. Sí, un jove soldadet. Oh, que bé. No, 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 queda't així, queda't, favoreix. I aquí estic saludant? Oh, el Harry! Estàs presentant els teus respectes al Harry! Oix, no entenc res. El Harry, un fill savi. El que va marxar. De debò que has aconseguit una feina? Oh, això que ho comprovi. No hi ha vacant. Podries aconseguir una feina, seria bo per tu. Va, sortir de casa, treure't d'aquest... No necessito cap. Altra gent necessita més que jo la feina. Si agafés una feina, hi hauria una persona menys pel proletariat, aniria en contra dels meus principis. Esclar, mai n'has tingut. Això no és cert. Quan estudiava art, solia anar a collir fruit a l'estiu. Era maco els primers dies, el sol, les pomes, el podia menjar, però al cap d'un mes odiava. Encara no puc beure suc de poma. Potser hauria estat millor per tots nosaltres si haguessis treballat en unes vinyes. Va, què has fet avui? T'has llevat des que he marxat aquest matí? Digues alguna cosa. Soldadet... Estàs borratxa. Necessites menjar. Has estat menjant això? Quan? Quan t'ho has menjat? Mama! Marta! Que... No, no, no té cap gràcia! És menjar de gats! Miau! Mama! Vine aquí, el meu llit soldadet! No, això... No, això s'ha acabat! Miau! No, però prou! Val, que el papa ve cap aquí, no ho entens? Ve cap aquí, i si no et deixo en condicions... Va, vine. No. Sóc un idiota. Ai! No digues paraulotes. Pensava que potser si hi havia... Potser hi havia una lleugera oportunitat, la més petita oportunitat de que, si ell venia avui, tu podries... Tan sols podries haver intentat refer-te. Perquè el papa no s'adonés del desastre que ets, que estaries una mica trista, potser una mica dels nervis com de costum, però bé... Intentant estar bé, que almenys provaries d'ajudar-me, ajudar-nos.
Sóc idiota de collons. Ah, no diguis paraules. De veritat t'has fotut menjar de gats? O només volies que jo m'ho creies? No ho sabré mai. Mira, pensava que podríem dissimular tot això. Endreçar-ho. Fer que estiguessis sòbria, convèncer-lo que jo ho tenia tot sota control. Imbècil. Imbècil, sóc un imbècil. I aniràs? Amb mi? Aniràs amb mi avui a una clínica? Demanaràs que t'ingressin? A menjar de gats... I aniràs amb mi avui? El menjar de gats era per... I aniràs amb mi avui? No me l'he menjat! Massa tard. Mira, pots venir amb mi avui i pots escollir el lloc. Serà privat, confortable. Eh? O bé, pots esperar al papa que si et veu així, si es creu la mia, si pensa que ets un perill per nosaltres, per tu mateixa, farà que se t'emportin. Tria. No me l'he menjat. I aniràs? No. No ho sento, no. És-ho per mi? No. Perquè pugui anar-me'n i saber que ets fora de perill, eh? Perquè pugui mirar el papa directament als ulls quan vingui, perquè sàpiga que t'he ajudat d'alguna manera. Va, sisplau. Només això. No vull que t'enviïn a la secció psiquiàtrica. No seré capaç de visitar-te. Serà com l'altra vegada, recordes? No sé on et portaran. No sé si et deixaran sortir. En canvi, si ho fas voluntàriament, si vens amb mi, llavors podràs sortir. Eh? Llavors podràs escollir. Va, sisplau. T'ho estic suplicant, hòstia. I aniré, sí, i aniré si... Si què? Si prens una copa amb mi. El mateix dia, al vespre. Un restaurant. Una copa de vi. Una d'aigua. Dues cartes de plats. És agradable aquest... restaurant. Sí. Sí, és acollidor. Tenen bons filets. No trobes bons filets a Hong Kong? Ah, no. Bé, en algun dels millors hotels, però són caríssims. Per tant, no. De fet, no. Oh. Tens gana? Sí. Com és el menjar de l'internat? Terrible. El del meu era horrorós. Salsitxes de sang, puding de greix. Vols una copa de vi? No. Una cervesa? Aigua, ja em va bé. D'acord. Bé, doncs, penso que era bé tenir en compte el que has fet. Ens admetran, això és el principal, unes quantes càmeres digitals per la nova aula. A mi no m'agradava el meu internat i a tu no cal que t'agradi, tampoc. És un passaport, de fet, pel teu futur. Pel meu futur. Ja m'entens. Bé, demà... Em sembla que prendré una mica de vi, sí. D'acord. I anirem d'hora. En Henry serà a l'escola. Tu pots agafar les teves coses i jo... Els coberts són de plata bona, oi? No ho són, però pesen. Escolta, jo... Estàs moreno. Ah, sí? Sí. Hauries de venir a visitar-nos. Veure la vostra germaneta. Hi ha platges? Algunes, sí. Jo visc en un turó. Et pensava que... Ens vam canviar de casa. Necessitàvem més espai pel bebè. Ah. Allí sempre fa calor. Xafogó, de fet. És molt humit. Diuen que farà un estiu molt calorós aquí. Ah, estarà bé. L'escalfament global. Almenys et posaràs morena. Com tu. Podries venir, saps? M'agradaria que vinguessis. A tots ens agradaria. El Henry també. El Henry també. Aquell lloc ha canviat, és més car.
Tens molta gana? Només fa un minut quan m'ho has preguntat. Sí, ja. Escolta, Mia... Penso que sí que són de plata, saps? Tenen una marca i tot. Demà vull evitar una escena. Una marca petita, mira. Mia... Estàs suant. Que has portat l'aixòfuga amb tu. Mia... Què? Necessito que m'informis. Em pensava que ja t'havien informat a l'escola. Em van dir què pensaven. Super. Necessito que em parlis de la Marta. Era la teva dona, la coneixes millor que jo. Para. Que pari què? Coopera-hi prou, d'acord? D'acord. No us enteneu gaire, oi? Podríem dir-ho així. Torna a veure, no? I les pastilles? Res de nou. Molta gent em pren. Has llegit Nació Prozac? La Marta abusa de les pastilles. És això? Mia, necessito saber tot el que puguis dir-me abans de veure-la. Per què? Doncs per estar preparat. Ai, què és el que fas exactament? Com dius? A la feina. Mai n'estic segura. Aquest no és el tema. Oh, m'interessa. Soc corredor de borsa, ja ho saps. Fas negocis i coses. Sí, negocis i coses. O sigui que tens aptitud. Suposo. Escolta, aquest no és el tema. Ara podem parlar de la meva feina en un altre moment. Tornem al que ens ocupa, eh? El que ens ocupa. D'acord. Negocia demà. No sé, suborna-la o així. No necessites la meva ajuda. No necessites preparació. Ets molt bo a la teva feina, t'encanta. Mira, si no m'expliques la situació, no podré resoldre-la. Oh, no és un sudoku, papa. Ja ho sé. Però quina és la història? No te l'he d'explicar jo, ho ha de fer el Henry. Com està? Tu què creus? Jo? No ho saps, oi? Hòstia mia! Puc fumar? No. No, i tant que no. I si vaig a fora? No. Molt bé. Des de quan fumes? Des de quan t'importa? Quan vas començar? M'estava plantejant començar aquesta nit. Això és tot el que puc treure? Perdó? Això? Hauries d'estar agraïda, Mia. Anaven a expulsar-te. T'he tret d'un embolic, ho entens? No tens cap respecte. I tu? El que vas fer és inacceptable. I no vull parlar-ne més. Però no estàs en posició de ser descarada, senyoreta. No estàs en posició de cap manera. Per tant, pots cooperar, si us plau. D'acord? Ara digue'm què em puc trobar. I sense conyes. Estan bé, papa. Ella es va emborratxar una mica ahir a la nit i ja està. I ja està? Sí. Això no és el que pensen a l'internat. Simplement estan tensos per si hi ha una denúncia. Estan superalerta, jo què sé. Demà serà un altre dia, el Henry té classe. Pots parlar amb ella soles, podràs decidir per tu mateix. El millor és una clínica, no? Fer-li una mica de neteja. Potser penses que no és necessari, però... Podem arreglar-ho aquesta nit mateix, a l'internat ho valoraran. Ja t'ho he dit. Només va ser una borratxera de res. Està bé, de veritat. De fet, diria que està pràcticament millor. Si pagues, hi ha gent que se n'ocupa i no cal preocupar-se més. Oh, per fi, ja porten un filet com cap. L'endemà, dimecres, cap a les 9 del matí. Pis de la Marta, habitació del Henry. Tots dos han passat la nit desperts. Tots dos bevent. El Henry ha intentat convèncer la Marta per marxar. La Marta porta tota la nit jugant amb ell. Vestint-lo amb la seva roba. Joies! He de dur joies! On són les meves joies? Ah, sota el llit! Les vaig amagar allí! Les vaig amagar dels lladres! Qui vol les meves joies? Tothom vol les meves joies! La tal, com es deia aquella? La Sònia volia les meves joies! Ai, no siguis pesat! Va, busca les meves joies, soldadet! T'has de canviar, posa't això! Molt bé, molt bé, molt bé, ja les buscaré jo! Oh, mira, Déu meu! Hauries estat una nena. Para, és necessari que marxem.
Va, deixa'm veure't només, vinga. Ai, si t'has fet una preciositat. N'has tocat la teva copa? No la vull. Va, fem un brindis. Ara, un brindis per... va, brindem, vinga. Però deixa que et passi la brindis. Va, un brindis amb la teva pròpia mare, home, collons. Vinga. Un brindis per tu, pel meu nino, tan bo. A veure, m'ho has promès, eh? Marxem. Acaba la teva. És de mala educació, el brindis era per tu i no has begut. I després marxarem. Oh, aquestes sabates són lletges. Mira, sempre pots endevinar la qualitat d'una persona per les sabates que du. Per les sabates i els talls de cabells. I potser per les joies. Però jo tinc joies molt boniques, oi que sí? Coses boniques. Va, acaba-te-la. Va, agafarem un taxi. Oh. Un taxi. He mirat. Ja em canviaré el taxi, és igual. Ah, la Sònia! No és... Massa d'ara, ha de ser la Sònia, que ve a ajudar a netejar. Amaga les joies, sempre intenta robar. El papa és aquí. Arribes d'hora. Una exposició de pijames? Arribes massa d'hora. Quin fàstic. No. A més de mirar-lo, vomitaria. Per què no et vesteixes, Henry? Què? No t'agrada el meu look? Ves i vesteix-te. Agafa el material per a l'escola. Mia, fes una bossa amb les teves coses, també. Ets increïble. Vinga, Hen. Realment increïble. Vinga, deixem-lo sols. Vull parlar amb la Marta sola. A mi em sembla que ella no vol estar soles amb tu. I a tu? Vinga, Henry. Fes el que et diuen. Increïble. Anem a fer les bosses. No? El papa és realment aquí. I tu no vas vestida per l'ocasió? Henry, carinyo, necessito un cafè. Em pots fer un cafè, carinyo? El pot fer la mia. No, que tu saps com m'agrada. Va, t'ajudaré. Fots pudor de duty free. Sempre em mira així. Fins i tot quan tenia 2 anys. És sinistre, fa por. M'ho vas regalar tu, tot això. Recordes tota aquesta quincalla? Aquell lloc és un desastre. He fotut fora la dona de fer feines. Què? Com està la grugueta? Per què anava vestit així, el Henry? No ho sé. I amb el teu collaret? Aquell lloc està brut. Què passa, Marta? Digue-m'ho tu, rata sàvia. No és gaire usual que la família número 1 mereixi una visita transoceànica. Què busques? Un cigarret. Estàs beguda. Busco els meus cigarrets dels collons. Marta, seu! Hugh, posa't dret! Hem de parlar. Mira'm. Et portaré el Cromwell. Pagaré jo, ja ho he arreglat. No estàs bé. Va, para, para. No estàs bé. Para. Diu tot gris. Oh, deliciós. M'has portat un regal? Què? Sempre ho feies. Les butxaques plenes de regals. Els llavis freds d'estar fora. La boca càlida. Tancaves de cop la porta del taxi. No, mai no he tancat cap porta de cop, no. Sí que ho feies. La tancaves de cop i pujaves les escales de dos en dos. Ho feies, ho recordo. No, jo no ho feia. Has portat un regal? Va, sí que ho has fet, l'estàs amagant. L'estàs amagant un paquetet de l'est, ho sé. No, Marta, no he portat res, ni tan sols pels nens. Però si sempre ho fa.
culpa. Feia, sempre ho feia. Ets un fill de la gran puta. Va, prou. Segur que a ella sí que li duràs alguna cosa. Ara no. És veritat el que diuen? No. Doncs no saps què anava a dir? No, no vull saber-ho. Et preocupa que sigui grollera? Et preocupa que sigui vulgar? Perquè no t'agrada, oi, Hughie? És per això que et vas casar amb una geisha de tercera. Oh. Tiqui-tiqui-ti. Total obediència. Va, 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 va. N'hi ha, no, n'hi ha. Si n'és a fer alguna cosa. N'hi ha, no. Ja, ni, no, ni, no, ni, no, ni, què? Deu ser Nadal el més segur, no? Tots nosaltres junts, en una habitació. Ah, no. Me n'oblidava. Nosaltres no ho fem, això, ni per Nadal. Mia, fes que es canviï el teu germà i acompanya la classe. Són més de les 9. Després el recolliré i parlarem llavors. Ara mateix necessito arribar a un acord amb la Marta. Marxeu, fareu tard. No li has dit? No saps una puta merda, oi, papa? Ja no vaig a classe. Em vaig esborrar. Fa com un any i mig, de fet. Tu ho sabies, això? Em pensava que te n'hauries adonat quan els rebuts deixessin de fer un forat al teu compte corrent cada 3 mesos. Però està clar que no. I per què no se'n va dir? No vas preguntar. No vaig preguntar perquè donava per suposat que els meus fills anaven a l'escola com qualsevol altre adolescent del país. I d'això fa un any i mig? I què? Què has estat fent des d'aleshores, si és que ho puc preguntar? Tu què creus? No ho sé, Henry, no ho sé, no en tinc ni idea. Has estat a casa amb mi. Aquí? En aquesta habitació fètida? Jo li he ensenyat art. Mira. És bo. És molt bo. Per què rius? És divertit, això és tot. La teva cara. Es posa vermell. No té cap gràcia, collons! Digue-m'ho tu, Marta, què està passant? Perquè tot això té una pinta de malson que no m'agrada. Una pinta de malson que no t'agrada? Em sap molt de greu, de veritat, Hugh, que no t'agradi, que no et convingui. Perquè saps, estimat, tu vas renunciar a la responsabilitat paterna quan vas fotre el camp amb la teva petita puta groga. He hagut d'anar a l'internat i suplicar-los fins al punt del xantatge que no la facin fora. Em diuen que mai no es queda en aquesta casa, que no hi ha espai suficient. No hi ha suficient espai per 3! No hi ha suficient diners per 3! Diners? Vols diners? Mira com vivim! Mentre tu... tu t'has ajuntat amb aquella dona en algun palau al sol! Probablement amb criats! Mira aquest cau! Aquest cau fastigós! No hi ha suficient espai per teus fills! Hen, marxem, deixem-los sols. Ei, papa, estàs moreno. Vés-te'n tu, senyoreta. Vés-te'n amb el teu pare, jo i el Henry ens quedem aquí. El clima se't deu posar bé. Carina, que petit. Ah, vés a comprar-te alguna cosa per esmorzar, té. Diners? Vols diners? Vés-te'n ràpid, senyoreta. No em diguis el que he de fer. Ai, fot el cap, gràcies. Henry, vine amb mi. No, no la penso deixar sola amb ell. Si us plau. Sempre interrompent. Si un dia puc, veuràs si un dia puc, collons. Mia, Mia. Ui, el meu fill. Ho has vist? Ho has vist? És com una fera, em fa mal, em menteix, em roba. Tu encara no m'has vist com una fera. La teva filla robant-me, vull el meu fill, vull el meu fill! Deixa-la en pau! Prou! Cabrona sense cor! Mia! No em cridis! Mira, sé que tot això és molt visceral. Com collons pots saber que és molt visceral? No hi eres aquí, mai ho has vist. Mia, si us plau, això no ajuda gaire. Oh, el papa té problemes ara. Calla! Continua, papa. Marta, et portaré a la clínica. Si no hi vas voluntàriament, ja saps què puc fer. M'estàs amenaçant? M'està amenaçant? Ha vingut volant des de l'altra punta del món per fer el que més li agrada. No et facis il·lusions, bonica. Al teu papa li importes una merda. És només un home net. Solia plegar-se a la seva pròpia roba interior. És un home net? Que intenta fer que em tanquin netament i que vosaltres dos porteu una vida neta i ordenada. Però no per vosaltres, per ell. No t'enganyis, petita dama, el teu papa no és un heroi. Amenaçant-me... Marta, no t'amenaço. T'aviso de les opcions que tens. Podies haver-me amenaçat per telèfon, Hughie. Haver-te estalviat les milles aèries. Llavors no em dones més opció. Però aquesta opció et va bé, Hughie.
Oi que sí? És més barat canviar-me a una secció psiquiàtrica, no és privat? Vols que em tanquin en una merda de manicomi de la Seguretat Social perquè no et costarà ni un puto penic? T'ha dit que el vaig trucar? Que li vaig demanar ajut? No em podia pagar una clínica sense la seva ajuda. Ell volia que tot això anés a parar justament aquí. I jugo el que sigui que no t'ha dit res d'això en la vostra petita trobada íntima. No t'enganyis, bonica. Ell ha estat esperant que això passés. És veritat? No, esclar que no. Es va seure a esperar. Fins que em pogués despatxar a càrrec de les taxes públiques. Hem de mirar pels calés, ara, eh? Amb una segona família. Segur que la teva puteta groga ha estat adquirint gustos cars. Et va trucar? Mira-la. Digue-li la veritat. La teva mare és una dona molt malalta, Mia. Però prometo que pensava... Què pensava? Pensava que el que em vas dir ahir a la nit era veritat. Què penses que ell no ho sabia, reina? Per ell només som una molèstia. Per ell només ets una molèstia. Esclar que no. Mia, ja n'hem parlat d'això. Ell ho sabia. Quan vas deixar de saber de nosaltres? O quan vas deixar de rebre les qualificacions del Henry, per què no vas trucar? Per què no vas fer res? Em pensava que estàveu bé. Volies pensar que estàvem bé? No li importava una merda. I per què estaria aquí, si no? Perquè el teu nom no està aquí, és per culpa de la teva filla. Aquest és el veritable motiu, oi? Mia... Oi? Veu-lo tal qual, noia. Veu-lo tal qual és. Podries haver aturat tot això. Però vas marxar. I ella ja estava malalta quan vas marxar. Però ens vas abandonar de tota manera. Mia, quan siguis més gran... Quan sigui més gran, tu no em coneixeràs. Bona noia. No el necessitem, oi que no? És massa tard per ell. Vine, Mia, seu al meu costat. Al costat meu i del Henry, vinga. Henry, me'n vull anar. Què en penses de mi? Ja he crescut. Henry, sisplau. Pràcticament faig la teva alçada i això que mai he estat un tio alt. Ara... Endú-te-la fora, Henry! Això ha estat un ordre, senyor? Jo no me'n vaig enlloc. Tot això no és problema teu. No és casa teva, ni tan sols és el teu continent ja, collons. Les coses anaven força bé abans que tu t'hi fiquessis. He volat per mig món per ajudar-te a resoldre tot això. Et penses que és la meva idea d'un matí esplèndid? Pensava que series a classe. Pensava que eres millor que tot això. Oh, papaós, què? T'he sorprès. Sí, sé que estàs enfadat amb mi. Sé que no he estat perfecte, ho sé, però ara mateix estic intentant resoldre aquest assumpte. És per això que volia que anessis a classe. És per això! Però no, tu no volies. T'hi hauria d'haver obligat. Hòstia, mira, per Déu! Massa tard. Si vols ajudar-la, hem de treballar junts com un equip. D'acord? D'acord. Mia, trucaré un taxi. Tu no hauries de veure això. No sense el Henry. Deixa'm amb la Marta, negociaré amb ella. No te li atansaràs. Jo negocio amb ella. No, ella es queda aquí amb mi, que sí, Henry. Sigues el meu germà gran i treu-me d'aquí, si us plau. Marxa, si vols. Vés-te'n amb l'equip del papa. Henry, jo no li he dit res. He fet el que tu volies, no és culpa meva, em sap greu el que li he dit. Jo ho tenia sota control. Ja n'he tingut prou. Sí. Ja n'has tingut prou. Ja n'has tingut prou, hòstia. De què, Hugh? De què n'has tingut prou? El papaós està nerviós ara, oi? Mireu-lo, s'ha posat vermell, senyor! No tens cap altra opció. Ella se'n va. No. No ho pots fer, això, i ja està. No pots! Prou! Venir aquí amb el teu traje, amb la teva solució. No ho pots fer! No està bé! Perquè saps? Papa? Em vas deixar aquí. Totalment sol. O sigui que vaig fer el que pensava que tu hauries fet. Tenir cura d'ella. Tenir molta cura d'ella. Com si s'hagués trencat. Jo pensava que podria reparar-la, pensava que podria fer qualsevol cosa per arreglar-la. M'ho havia posat entre cella i cella. No tens raó! No pots fer-ho això sense més, és pixar-te a sobre. Veu-te, m'estàs pixant a sobre! No, quina mi... Que cap de vosaltres ho enteneu, oi que no?
Cap de vosaltres, 5 anys, ho he intentat una vegada i una altra, cap de vosaltres entén una merda! Res de res! Tota la sang que he fet rajar puntades del meu cor i ara també te'n pixes a sobre? Et pixes a sobre tot el que he fet? També m'hi hauria de pixar a sobre, jo! No t'espantaria, això, Hugh? Eh? Et faria fugir de por. No t'agrada que les coses es tornin de bojos, oi que no, papa, oi que no? Et fan fugir per potes. Déu meu. Seu al meu costat, Henry. Henry. Tu. Vas prometre que jo seria l'únic que t'hi faria anar. Una cosa per mi, perquè sabés que t'havia ajudat. Perquè sabés que no havia estat un terrible error. Eh? Tots els intents i plors, intents per tu. I no ho vas fer. Després d'una copa. Després d'una altra copa, i no ho vas fer durant tota la nit, no ho vas fer. I era clar que no ho faries. Ho hauria d'haver sabut. Atrapats aquí perquè ell pogués veure que malament que havíem acabat. Et dono una notícia, mamà. A ell li importa una merda. A mi sí que m'importa. Posant una trampa pel teu preciós fill. El teu preciós nini. Bé. Com està ara el teu soldadet, mama? Com està ara el teu soldadet? Vindran i se l'enduran. Tu no ho vols veure, això. No, el meu lloc és aquí, el meu lloc és aquí. Deixeu-nos. No deixaré que et quedis. Vas fer el que vas poder, Henry. Ets un bon fill, per uns mals pares. Però ara s'ha acabat. S'ha acabat de debò. Marta. Marta, mira'm. Vaig a trucar-los ara. No. No. No tens elecció. No. Hi aniré. No. No, no, no hi pots anar, no pots anar-hi, no. No, no em pots deixar. Queda't amb mi, ens pertanyem l'un a l'altre aquí. Pertanyem aquí. Estàs mentint. Els estàs mentint per fer-los marxar, digne de tu. Eh? Encaixem l'un amb l'altre, sisplau, mama. Mama, sisplau, queda't. Queda't amb mi. Mentiré als doctors. Diré que te'n vas en sortir. Eh? Si et quedes tot anirà bé. Sóc teu. Sóc teu, és el que tu volies, jo, eh? Teu! Et vaig donar el que volies. Això és el que volies, et vaig escollir. Escull-me tu també. Escull-me també. Vaig a trucar-los. No, no ho facis. No vull vegi. No vull que vegin que se m'emporta. Llavors marxa tu, collons. Nino, preciós. Nino, no ploris. Sóc una dama, no? La teva dama. A una dama no se la poden emportar. Una dama ha de tenir dignitat. Una dama se m'ha d'anar ella mateixa. Si no marxo, se m'enduran. A un lloc dolent no et podré veure. I jo et vull veure. Vull veure aquesta cara, la cara del meu nin. Era tan feliç quan estava embarassada de tu. Va ser l'època més feliç de la meva vida. Em sentia serena. Tot semblava serè amb tu aquí dintre. Però tot es va ensorrar.
així ens tenim l'un a l'altre. Així sempre ens tindrem l'un a l'altre. Ens posseïm l'un a l'altre. Ningú ens ho traurà, això, Nino. Aquí dintre meu, sempre. Però ara he de marxar. Ets el meu soldadet? El meu soldadet rus? Doncs ara sigues valent. Tot anirà bé. T'ho prometo. Tot va bé. Estem bé. God give me style and give me grace. God put a smile.